La instalación del parque empresarial y tecnológico Alcoy Innova en la zona de La Canal sigue quemando etapas antes de que empiece su instalación definitiva, si es que finalmente se instala en la ubicación. La empresa se encuentra en la fase de redacción del proyecto, mientras desde las respectivas administraciones implicadas continúa el baile de declaraciones y posturas. El último pleno rechazó la presentación de un recurso para que el Ayuntamiento de Alcoy tuviera capacidad decisoria en el plan. La abstención de Compromís en aquella ocasión así lo permitió, pero ahora la agrupación valencianista ha cambiado de parecer en comisión informativa, por lo que la presentación del contencioso contra la actuación territorial estratégica de La Canal será debatida de nuevo en el pleno del próximo lunes. Es va presentar en el pleno passat un contenciós, ara es torna a presentar. Nosaltres hem canviat el vot, però hem canviat el vot per una raó molt senzilla, perquè en aquest cas va vinculat a una moció on l'Ajuntament es compromet a fer tot el que puga dins de la legalitat, lògicament, per tal de que no entren les màquines fins que este contenciós quede resolt. Perquè seguim pensant que este contenciós no paralitza res, no bloqueja res i l'únic que és una estratègia dilatòria, es pot entendre jurídica també, però no bloquejarà el que es facin o no es facin les obres, i el que no volem des de Compromís és tornar a tindre una altra Rosaleda o un altre Serelles, que quan arriba la sentència el diu que està mal fet, però ja està tot fet i ja no n'hi ha solució. La resurrección de esta posibilidad se debe a la insistencia de la plataforma Salvem l'Aqüífer del Molinar, que ha presentado un recurso de reposición. La idea es la misma que lleva meses defendiendo el bipartito: tener voz y voto en la instalación del parque Alcoy Innova, una de las iniciativas empresariales más importantes de los últimos años para Alcoy. Nosaltres ja hem dit sempre que pensàvem que no en tots els informes que teníem en la mà, i de moment ningú ens ha donat un informe que faça veure que no és així. Vull dir, pensem que no és el lloc adequat, i menys per a aquest tipus d'empresa. Recordem l'informe de Bren que hi havia, que desautoritzava una gran quantitat d'activitats industrials, entre les quals estan aquestes, que és l'agroalimentària i la logística d'agroalimentària. Jo crec que des del principi ho hem valorat així, i més quan va arribar inclús algun dels informes de la Generalitat necessitaven modificar el pla de la Font Roja per tal de que es poguera ubicar. Pensem que fer coses a mida i tratges a mida en aquest sentit no era el més adequat.